Hola, benvinguts a la tercera edició del Pim Pam Conte Confinat. A aquesta sessió us volem regalar un conte d'aventures. Mireu, el conte d'avui és Les pirates i el tresor de l'Arc de Sant Martí. Escrit per la Sara Berg i la Karin Fimodink. Il·lustrats per la Maria Poi, de l'editorial Gato Sueco. Però abans de començar el conte, m'agradaria molt presentar-vos les protagonistes d'avui. Mireu, són les pirates. Aquesta d'aquí, aquesta pèl roja és la Margarida. Ai, que tremolo! Aquesta és la Justa Cama-fusta. La Olga Tuf de Pipa, la cuinera del vaixell. Aquesta d'aquí, aquesta és la Mia Cua de Rap. Aquesta d'aquí és la Eli dent de tauró, la pirata que porta el timó. Aquesta és la Rita Tros de Ganxo, la capitana. I per últim, aquí tenim la Samira Espases, que és la que està a dalt de tot del màstil, vigilant per si arriben pirates, altres pirates, o si veuen terra ferma. Doncs ara que ja coneixem les nostres protagonistes d'avui, esteu preparats per l'aventura? Sí? Doncs comencem. En un pim, ens seiem. En un pam, escoltem. I aquest conte, comencem. Les pirates i el tresor de l'Arc de Sant Martí, de Gato Sueco. Un vaixell de veles negres ha arribat al port i la Justa Cama-fusta toca que toca, quina sort! Es passeja amunt i avall i el mar brilla com un mirall. Ai, ai, les pirates es preparen per saltar i si no espavileu, a terra us quedareu. Iseu les veles! Crida la Rita amb aire esquerp. Mentre diu adeu a una serp. La Margarida, ai que tremolo! Aquí, la Margarida, ai que tremolo! Llegeix el futur en una tassa. Aquest viatge serà una festassa! A bord pirates i ratolins, tothom cap a dins, que si no espavileu, a terra us quedareu. Cauen 4 gotes i es posen a ballar totes. Després, enmig de brises congelades, es ballen despullades. Ai, ai, quin temps més preciós. Però ara toca vestir-se, pirates. Vinga, totes a bord! I mentre encara plou, surt el sol. La Margarida, ai que tremolo, llença la pistola al vol. Després la torna a agafar i entre rialles, bang! Dispara una salva. Al final de l'arc del cel, entre el verd, el taronja i el malva, hi ha un tresor. Au, pirates, ja sabeu què toca fer. Vinga, va, totes a bord, que marxem a tota vela! La Margarida dona l'alarma i la Eli dent de tauró fa un cop de timó. 14 taurons amb forquilles i tovallons s'acosten afamats. Neda, neda, que neda! Ai, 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 pirates, que esteu en perill, que són taurons i no conills. Vinga, au, valentes, valentes, a l'atac! L'Olga, que sol fer puré amb tot el que es posa per davant del nas, però amb les onades i amb el va i ve va parar cap a la gola fonda com un cabàs. Ai, ai, pirates, que l'hem d'ajudar, totes a fer pinyes, que el vaixell hem d'aturar.
No marxarem d'aquí fins que aquesta bèstia no l'hagi escopit, diu la Mia amb un crit ferotge. I el tauró, mig aterrit, pac! Escup la Olga en un segon de rellotge. Visca pirates, ens hem sortit, els taurons han fugit. Estribor, babor, com trobaran el tresor enmig de tanta maror? De sobte, darrere de la boira, despunta un casalot. Qui deu viure aquí en aquest illot? Visca pirates, terra ferma. Ben aviat, a platges desconegudes, haurem arribat. De la casa, en surt una vella amb un barret. La Samira se li atansa i amb un somriure radiant saluda la vella de pell de pansa amb un mocador blanc. Au, pirates, amagueu pistoles i sabres. Quan els hàgiu amagat, procureu de ser ben amables. Bon dia, reina, que ens pots ajudar? No volem baralla ni venim a pidolar, diu la Rita, tros de ganxo, mentre es treu el barret. Busquem un tresor en un cofret. Ai, pirates, que són de divertides. Au, rieu, que aviat el tresor trobareu. És allà, on s'acaba l'Arc de Sant Martí. Allà baix, les gavines criden tot el matí, diu la vella, mentre regira un calaix de genollons. Al final, en treu un vell mapa tot ple de pols. Apa, pirates, que ja teniu el mapa. A bord, camarades, que ens esperen les onades! Quan ja han navegat un mar de mans, seguint el mapa empolsegat, arriben a una illa, petita, com un botó, darrere de l'Arc de Sant Martí. Aleshores canten i riuen, tra-la-ri, tra-la-ro, tra-la-ri, tra-la-ro. Ai, pirates, quina alegria! El viatge s'ho valia. Un tigre amb ullals, com punyals, té la villa vigilada. La Margarida, que és molt espavilada, li tira uns botifarrons i ell corre a tipar-se darrere els turons. Ai, pirates, els botifarrons fan miracles. Ai, s'han acabat els obstacles. D'aquí a pocs segons trobareu or i doblons. Les pirates se'n tornen al vaixell amb el botí i canten un himne no gaire fi. Després obren el cofre enmig d'una gran bullícia. Quina alegria, això és una delícia! Apa, pirates, quantes arracades d'ors i diamants, rubins i brillants! Un vaixell de veles negres navega entre les onades. De l'acordió, de la justa, s'alcen tot de tonades. I entre riures i sospirs, el mar brilla com els safirs. Ai, pirates, tenim l'empenta d'una tempesta. Au, posem-nos ben guapes i que comenci la festa! Doncs aquest ha estat el conte d'avui. Moltíssimes gràcies.